El govern de l'Estat invertirà 50 milions d'euros en una prova pilot per impulsar la formació universitària entre la població de fins a 70 anys. Es tracta d'entre 1 i 25 crèdits d'unes 20 hores fets a mida de la demanda laboral. Unes microcredencials per afrontar els reptes de les transicions digital, ambiental i social. Així ho ha anunciat el ministre d'Universitats en una trobada a la sala d'actes de l'Escola d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. La coalició Terrassa en Comú Podem ha organitzat una xerrada sobre innovació, ciència i universitat, un repte de ciutat, des d'on ha reclamat millorar la transferència de coneixement entre ciutat i universitat. Tothom, sigui, tingui l'edat que tingui, hauria de tenir processos formatius del que se'n diu la formació al llarg de la vida, no? Si té una experiència professional potent, li reconeixerem aquesta experiència professional i vostè podrà igualment fer aquesta microcredencial universitària, perquè el que volem és formar a tothom. Transcendeix poc aquesta simbiosi ciutat-universitat, no? I que creiem que hem d'aprofitar molt més tot l'àmbit de la recerca, l'àmbit de la recerca aplicada i també del coneixement universitari per obrir-lo a la ciutat. La formació durant tota la vida laboral és l'última tendència en l'ensenyament universitari, una forma d'obrir el coneixement a tota la societat i lluitar contra la cronificació de les desigualtats.